La casa. La tradició cinegètica a l'Albufera de València es remunta a l'època de l'ocupació àrab. L'exuberant vegetació i abundant caça convertien este lloc en excepcional, raó per la qual el rei Jaume I la va reservar com a propietat de la corona després de conquerir el regne de València al segle XIII. Segons el botànic valencià Cabanilles i altres cronistes de distintes èpoques, abundaven en la zona els cérvols, porcs senglars, cabres salvatges, francolins, perdius, llebres, conills, llúdries i fins a 60 varietats d'aus aquàtiques, així com una enorme quantitat de peixos, com un racó del paradís, la definien a mitjan del segle XIII. La casa es va continuar arrendant al llarg dels anys i es van organitzar les tirades i la subhasta dels punts de caça. Al 1987, l'Ajuntament de València va prohibir definitivament la caça a l'estany de l'Albufera, incloent-hi les seues illes i vores, a causa de l'impacte que té sobre espècies protegides. A més de l'Albufera, no es pot caçar a la Devesa ni a les àrees de reserva, com ara els tancats de la Ratlla i de la Pipa, la Bassa de Sant Llorenç, Ullals de Namolins, etc. En l'actualitat, la caça es practica en gran part de la superfície de marjal dedicada al cultiu de l'arròs des de l'últim diumenge de setembre fins al primer cap de setmana de febrer. D'una banda estan les zones declarades vedat, en què es concentra la major part de les aus aquàtiques de l'Albufera i on el trànsit de vehicles i persones està restringit. Es realitzen 8 tirades cada temporada. A l'acabar aquestes tirades té lloc el que es coneix amb el nom de càbiles, que són 6 dies de caça ininterrompuda en què qualsevol caçador pot caçar al vedat. De l'altra hi ha els vedats, en els quals s'autoritzen 36 jornades cinegètiques que es reparteixen entre els caps de setmana i festius. Aquestes jornades també inclouen les càbiles. Les espècies més cobrades tant a sueca com a cullera són l'ànec cuallarg i el civert. A Silla, en canvi, és la fotja l'espècie majoritària. Al parc natural, el nombre de caçadors supera les 6.500 escopetes.